Avui us saludem des de la comarca del Baix Camp, precisament des de la capital, des de Reus. Us presentem un clima mediterrani, però molt marcat per la influència marítima. De fet, en aquesta zona el clima és molt diferent del que trobem a les muntanyes de Prades. Benvinguts a una comarca litoral que climàticament s'explica per aquestes muralles que fan les muntanyes de Prades i la serra de Llevaria a la Plana. Així, les condicions més extremes de l'interior de Catalunya arriben molt esmorteïdes i el Baix Ebre queda encarat al mar. Preparats? Comencem! El Baix Camp és la comarca més al sud del Camp de Tarragona i s'estructura al voltant del centre industrial i comercial de Reus. Està formada per la Plana, que desemboca al mar Mediterrani, per les serres del nord, que s'esglaonen fins a arribar a Prades, i per les muntanyes abruptes de l'oest que separen el Camp de Tarragona amb les Terres de l'Ebre. La comarca està surcada per rieres i torrents que durant molts mesos es mantenen secs. Amb aquestes onades de 4 metres, avui hem vingut a la platja del Tor per observar els temporals marítims. Fixeu-vos, la direcció de la costa fa que sigui especialment vulnerable a les onades procedents de l'est, que són emputxades per fortes ventades de gran recorregut marítim i que fa que aquestes onades impactin perpendicularment contra les platges. Aquests vents marítims normalment no bufen tan fort, s'anomenen marinada i són els responsables de suavitzar el clima. La Plana del Baix Camp és una zona sense extrems de temperatura, una mica de xafogor a l'estiu i un ambient temperat a l'hivern. En canvi, es creen microclimes amagats a les muntanyes de Prades, on fa més fred i fins i tot arriba a glaçar cada hivern. Un dels elements meteorològics que més determina la situació a la comarca és el vent. Avui ens ho explica l'Eloi Codina, geògraf d'aquí, del Baix Camp. Doncs aquí el rei, el vent predominant, és el mestral, que baixa per la Vall de l'Ebre, canalitzat per la Vall de l'Ebre, i ens entra aquí per al Forja, per la serralada, i agafa velocitat a sotavent. I sobretot sempre a l'autopista, sempre que bufa el mestral fort, cap a l'alçada de l'Hospitalet de l'Infant, cada vegada hi ha camions volcats, caravanes volcades, sempre, sempre. El mestral bufa amb força des de l'octubre fins a l'abril, amb menys intensitat que a les Terres de l'Ebre. A l'hivern, a la Plana del Camp, quan el fred és molt intens, diuen que bufa el Joanet de Prades. Hi ha un vent que provoca precipitació a la comarca i és el vent de xaloc, el vent de sud-est. No bufa molt sovint i per això parlem d'una comarca més aviat seca. Trobem diferències entre la plana i la zona muntanyosa, ja que el vent provoca un efecte palanca i fa que plogui molt més a la zona de muntanya. El sòl del Baix Camp és generalment àcid i sec per l'escassetat de pluges i afavoreix el creixement d'arbustos com el garric, el llentiscle o les estepes aquestes que tenim aquí. De fet, aquí els boscos són francament escassos. Només ocupen un 20% del territori i els trobem a les muntanyes, lluny de la plana. A banda dels clàssics pins blancs i alzines, també podem trobar pi roig i roures a les raconades més humides i fresques. Avui ens acomiadem d'aquesta comarca amb un dels seus elements més característics, el vent. Com veieu, en aquest punt elevat on ens situem ara mateix, bufa amb ratxes que superen els 60 km/h. Des de quasi 300 metres hem pujat per tancar el viatge d'avui amb aquestes vistes del Camp de Tarragona, avui una mica tapades per l'abundant nuvolositat. Fins la propera!